Estic suant aquí, però el negre que feia vent. Hola, m'han mantenit. Home, aquí dalt com no tindrem. Corre, corre! No farà res. Mira, este no te'l voldria ensenyar. Aquí no diuen això de megafonia, és que no cal la dir. Puja gordito i veig no puja perquè no pot. No és que no vulgui, és que no pot. Ui! Ai, vale! Sí, no m'ho pot dir. Està fent pipí. Això que tampoc no podré fer, no passa per fora. No. Però és que no vulgui, és que no pot. Ni de conya, no passa res. No està molt enfadada. De picardia. Si seria una vaca, seria supercapona. Joder, que se fa mal. Va, escupís-la. Escupís-lo. Va, vaca, escupís-lo. Venga ahí. Vamos ahí. Venga, dalt de la taula. Venga. Allò ja està, Hem de passar per aquí. No pujaràs. Perdona, carinyo?
aquí. Hostia puta, con ya las ¿Qué se hizo? Claro que no. Se cagaban todos. Ha passat el... Sí. Dale duro. Ay, han borrado. Hey.
obrir Guanyabi. Vols algo de beure? Si vinga la mamanilla del cotxe.
mira. Va, gabinet. Ya ves, yo igual. És un mal cul. Això ja ho veureu si la boca vas quadrat o i cap a dins. Digues, que van.